A finals de 2020, Cohabitac va presentar l'informe Reptes i limitacions a la promoció i gestió de l'habitatge de lloguer social a Catalunya. L'informe constata que només amb una intervenció pública decidida es podrà contrarrestar el dèficit crònic de l'habitatge molt social. Les fundacions de Cohabitac podríem arribar a construir 1.000 habitatges anualment si hi haguessin les condicions per fer-ho. Veiem-les. La Fundació Foment de l'Habitatge Social forma part, ara avui a Catalunya, d'un grup, d'una associació de fundacions que ens diem Cohabitac i que hem fet uns estudis sobre les necessitats d'habitatge social a Catalunya i de les dificultats per fer-lo, i com ho hem de fer per poder, quins serien els ingredients per fer possible aquests habitatges que calculem que nosaltres com a fundacions podríem arribar a fer-ne 1.000 cada any. Uns altres elements que ens fan falta per poder disposar d'habitatges d'una manera fluida, com és el cas, és un ingredient clau que és el finançament. O sigui, tant per promoure un nou habitatge, com és per comprar un habitatge, com per rehabilitar un habitatge, necessitem recursos que no tenim. I per tant, el que necessitem és el recurs financer, anar a una entitat financera que ens deixi diners per poder fer aquestes tasques. Aquí ens trobem amb grans dificultats. El sector financer a Catalunya i a Espanya no és favorable a donar préstecs per la promoció de lloguer i per la dedicació d'habitatges al lloguer. El lloguer els sembla, diguem-ne, una activitat de risc i hi ha moltes dificultats. Aleshores, per sort, la Generalitat va posar en marxa un projecte de l'Institut Català de Finances que va crear dues línies, una línia per donar finançament per promoure habitatges i una línia de finançament per comprar habitatges i rehabilitar-los. I estem treballant amb aquestes dues línies de l'Institut Català de Finances. Però, evidentment, seguirem explicant que caldria que el conjunt del sector financer entengués que aquesta és una activitat que fa falta en el país i que no pot ser que només hi hagi una única organització, en aquest cas pública, que s'hi dediqui. També la banca ètica hi destina uns recursos, però estem parlant de quantitats petites respecte del volum que es necessitaria. I per això estem fent pressió perquè s'entengui que fa falta finançament per fer aquest tipus d'estratègies.